Muy buenas noches, bienvenidos a Manto de Estrellas en MK Localidad Televisión, acompañándoles en esta noche de jueves, una noche en la cual tenemos diferentes temas que iremos tratando a lo largo del programa. Pero abrimos nuestro programa con el alcalde de Ontinyent, con el señor Jorge Rodríguez, lo hemos invitado esta noche, nos acompaña. Señor alcalde, buenas noches. Hola, buenas noches. Y bienvenido. Y tenemos diferentes temas que tratar esta noche, pero yo creo que vamos a comenzar por lo menos el más reciente, que ha sido la Fira de Tendes y Tabes al Carrer, que llenó de gente en las calles más céntricas de aquí, de nuestra ciudad, cerca de Ontinyent. Cerca de 17.000 personas se calcula que pasaron por ambas ferias y según los propios comerciantes y hosteleros fue un éxito. Este año hubo mayor stand de comercios, de participantes, lo que me imagino que confirma el acierto de una propuesta de promoción de la ciudad que combina a la vez el comercio y el ocio. Señor alcalde, como responsable también del área de promoción económica, ¿cuál es el balance que podemos hacer de la Fira de Tendes i Tapes que tuvo lugar en Ontinyent este pasado fin de setmana? Jo crec que el balanç, com estaves comentant, és un balanç molt positiu. Jo crec que és positiu per dues coses. En primer lloc, perquè inserida dins d'aquesta major oferta que ha sigut Ontinyent al carrer, que ha sigut Patejat Ontinyent, vam decidir mantindre esta Fira de Tapes i Rock per una banda i Fira de Tendes com una edició conjunta, i això per una banda jo crec que ha ratificat l'èxit perquè ens ha situat en el mapa i sobretot ha fet que gent de molts pobles de fora d'Ontinyent hagin vingut a la nostra ciutat a comprar. I un altre, diguem, per a mi és l'èxit un poc numèric, no? Quan en una primera edició vam passar de tindre 33 tendes l'any passat a 50 en este any, quan hem augmentat també de 8 restaurants oferint la seva oferta gastronòmica a 13 en esta, jo crec que aquest increment de l'oferta vol dir que hi ha una acollida molt important per part dels comerciants i dels hostelers. Però sobretot per a mi jo crec que el més important, i és el que jo més valore, és aquesta idea de fer-ho entre tots. Jo crec que si d'alguna manera el meu compromís com a alcalde era l'intentar construir una ciutat en la que tot el món pintara, en la que tot el món tinguera opinió i en la que tot el món poguera, diguem, ajudar en aquest projecte comú. Jo crec que aquest tipus d'iniciatives, que a més naixen del Consell Econòmic i Social, en el que estan tots els agents socioeconòmics de la ciutat, constaten aquesta línia, aquest treball conjunt que fa que d'una manera coherent, d'una manera conjunta, puguem fer una oferta que és molt millor que la que faríem de manera separada. I això és el que al final crec jo que ens permetrà exercir una major capitalitat. Hablando de esa capitalidad, me imagino que iniciativas como este tipo está haciendo eso, ¿no? Que Ontinyent ejerza esa capitalidad amable de la Vall d'Albaida, que es lo que se persigue. Efectivament, jo sempre dic que un dels greus problemes que tenim en la nostra comarca és que Ontinyent, a pesar de que és la capital, està, diguem, molt allunyada del centre. Per tant, és molt difícil moltes vegades atraure a gent no sols de la Vall d'Albaida, sinó de comarques veïnes. Jo crec que aquest tipus d'iniciatives fan que gent de fora s'interessa pel que està passant ací. I de fet, una de les coses que vaig poder constatar el diumenge que vaig estar visitant a tots els comerciants era la quantitat de gent que venia de fora, gent que havia vingut des de Xàtiva, des d'Alzira, gent que havia vingut d'Alcoi, gent, per suposar, de tots els pobles de la Vall d'Albaida, de Quatretonda, d'Agullent, d'Aielo, gent que no ve habitualment a Ontinyent, que aquest cap de setmana va vindre a acompanyar-nos, però que sobretot jo crec que va fer una altra cosa que encara és més important, que era conèixer les nostres tendes, conèixer la nostra oferta, conèixer la nostra restauració, i per tant el que esperem és que li hagi agradat i que torne, que és al cap i a la fi del que es tracta. No sols es tracta de la venda d'aquest cap de setmana, sinó de la promoció que això suposa per als comerciants i per als hostelers. Señor alcalde, últimamente estamos viendo que el Carrer Major, una calle emblemática aquí en nuestra ciudad, en Ontinyent, bueno, pues poco a poco está recobrando esa actividad con nuevos comercios. ¿Qué grado de responsabilidad tiene en este resurgimiento del Carrer Major el govern d'Ontinyent? Bueno, com a mínim el d'haver intentat apostar perquè el Carrer Major torni a tindre vida. Jo sé i soc plenament conscient de que queda molt per fer, que el Carrer Major no és el que havia sigut al llarg de la història, o encara no ho és. Però el primer que nosaltres vam fer va ser decidir que hi hagueren serveis públics al Carrer Major. Si tu vols que la gent vagi a un carrer, jo crec que el que com a administració pots fer és que aquells serveis que tens fora d'aquest carrer
tornen al lloc. Aquest és el cas, per exemple, de Gebassa, que estava al carrer Martínez Valls i que ara està al carrer Major, o és el cas del Prop, que estava al Mestre Ferrero i ara està també al carrer Major, és el cas, per exemple, de tota l'oficina, diguem, de lo que és l'edifici del CREC, promoció econòmica, urbanisme, medi ambient, etc., que estaven a l'antic edifici de l'Ajuntament i que ara estan també al carrer Major, i per altra banda, dur a terme una sèrie d'iniciatives de caràcter fiscal, permetent que tots aquells comerços que s'instal·len allí no tinguin que pagar la tassa d'apertura, no tinguin que pagar la llicència d'obres si fan obra per menys de 30.000 euros, o, com hem fet recentment a través de la creació del banc de naus i de locals comercials, permetent que totes aquelles persones que vulguin alquilar un baix en el carrer Major puguen beneficiar-se d'una subvenció de fins al 50% del cost, fins a un màxim de 300 euros i fins a un màxim de 6 mesos. Jo no sé si realment aquest tipus de mesures fan que el carrer Major cobre vida o no. Jo sé que com a mínim intentem fer mesures que vagin en aquesta direcció, i el ben cert és que hi ha un resultat que és que per primera vegada en molts anys, quan fas un poc el balanç dels comerços que han tancat este any front als que han obert, tenim un balanç positiu. Perquè ens fem una idea, han tancat 4 comerços però n'han obert 8. Això, sense ser un dato que ens faci tirar les campanes al vol, sí que com a mínim ens situa en una tendència radicalment oposada al que estava passant abans, que era que any rere any les dades eren pitjors, any rere any eren menys els comerços que hi havien. Per tant, jo crec que aquest conjunt, no una iniciativa sola, sinó tot aquest conjunt d'iniciatives, o el fet, per exemple, ara també, de que en Ontinyent al carrer, en Pateja d'Ontinyent, hagin volgut apostar pel carrer Major amb diverses activitats, també el converteix en altra vegada en un centre neuràlgic. Muy bien. También quiero hablar del programa de reubicación de servicios. ¿Cuánto nos hemos ahorrado en alquileres? Y yo creo que es un tema interesante en cuanto a la crisis que tenemos, si podemos ahorrar. ¿Cuánto nos hemos ahorrado, señor alcalde? Pues jo calculo que aproximadament entre 150 i 170.000 euros. Com sabeu, una dels pilars troncals d'este govern, des del primer moment, va ser l'eficiència en la gestió. Jo crec que en un moment de crisi, en un moment, diguem, de dificultat econòmica, el que no podia entendre és que l'Ajuntament continuara impassible. Jo el que no entenia dels 4 anys anteriors va ser que no hi haguera ningú canvi. Per tant, nosaltres ens vam aferrar a aquesta necessitat d'estalviar diners precisament per a destinar-ho al que pensem que és més important, la promoció econòmica i la política social, que ningú se'ns quede en el camí. En aquest sentit, dins de moltes coses, per exemple, d'haver decidit netejar menys els despatxos per estalviar, o, per exemple, d'haver apostat perquè d'hores extra, que abans se n'arribaven a pagar 200.000 euros en un any, ara se'n paguen 23.000, etc., dins d'aquest pla d'austeritat i d'eficiència que van presentar l'any 2011, es contemplava aquesta mesura. Vam agarrar el Prop, que com dia abans estava en un alquiler que ens costava més de 30.000 euros a l'any, i el vam traslladar al carrer Major. Vam tancar el que s'anomenava en Francisco Cerdà el local de gegants i cabells, que també suposava més de 30.000 euros. Ara estem en aquest important trasllat, crec jo, de la prefectura de fora de la ciutat cap al centre novament. Tot això ens ha permès estalviar, passar aproximadament de pagar uns 200-220.000 euros en lloguers per cada any a pagar-ne ara aproximadament entre 40 i 50.000 euros. Això vol dir que si contem en números gordos que hem estalviat per any uns 150.000 euros, en sols una legislatura hem pogut estalviar 600.000 euros. Jo moltes vegades pense que llàstima que este pla de reubicació de lloguers no s'hagi fet molt abans, perquè haguem estalviat molts diners. Señor alcalde, hablando de la nueva prefectura, ¿cuándo está previsto que abra sus puertas? ¿Y la gente es consciente de ese ahorro y de esa comodidad de tenerlo en el centro de Ontinyent? La veritat és que, començant pel final, és d'eixes propostes, d'eixes iniciatives que des del primer moment tenen una acollida molt grata per la gent. Jo crec que ningú havia entès que la policia local se n'haguera anat del centre de la ciutat, que estiguera en el polígon i no en el poble, i per tant jo crec que era una demanda que existia i que la gent ha acollit de molt bon grau. Però, a més, si a això li sumem que això suposa un estalvi important per al nostre poble, no podem oblidar que l'adquisició de la prefectura suposava ara mateix una inversió de 732.000 euros. Jo crec que és evident que no podem tenir un edifici com teníem l'edifici de Correus, l'antic edifici de Correus, tenint un edifici sencer, gastar-nos 700.000 euros en algo que damunt queda fora del poble. Per tant,
jo crec que anem a tindre unes infraestructures molt dignes, unes infraestructures que estan en marxa, que estaran en marxa en breu. Nosaltres aspirem a inaugurar l'edifici al voltant de l'última setmana de juny, entre el dia 26 i el 28, amb aquest objectiu que sempre havíem anunciat de que per a l'estiu la policia local ja estiguera en el poble, de tal forma que per al dia 1 de juliol la policia local estarà ja treballant en el centre de la ciutat, d'on, almenys en el meu parer, mai hauria haver sigut. Jorge, ha hablado de esa reubicación de servicios, lo han comentado antes y también lo están diciendo, ¿no? Ese ahorro se va a dedicar a la inversión y a atender a aquellas personas que lo están pasando peor, que en estos momentos, por desgracia, son muchísimas. Pero me imagino que el espectador querrá un ejemplo. ¿Qué ejemplos podría ponernos? Pues el podria ficar moltíssims, perquè malauradament passen pel despatx i per a mi no són números, són persones, són cares, són records, són moltes vegades drames, i puc ficar-te exemples com per exemple que les ajudes de primera necessitat, és a dir, ajudes que van des de poder-te comprar unes ulleres a poder pagar la llum, a poder pagar un mes d'alquiler, han passat d'uns 110.000, 150.000 euros en l'anterior legislatura a 250.000 euros. O podria ficar-te l'exemple que a més vaig viure esta mateixa setmana, el dilluns, quan em vaig reunir en els pares i mares i en els familiars del centre ocupacional i parlàvem del copagament. Quan l'Ajuntament els va anunciar que no anàvem a aplicar el copago que la Generalitat Valenciana vol imposar-nos, la veritat és que el que jo vaig respirar allí va ser molt d'alivio, perquè no estàvem parlant de ningú luxe. Estàvem parlant de pares i mares, de familiars que tenen una persona discapacitada al seu càrrec i que aquesta persona té tot el dret del món a rebre una atenció que ja paguen els seus impostos. Per tant, jo crec que precisament aquest estalvi en lo superflu, per exemple, com dia abans, en la neteja, en el pla de reubicacions, en els nostres propis salaris. Jo el primer que vaig fer com a alcalde va ser reduir el meu sueldo en un 15%. Per tant, jo crec que tot això va a destinar-se a aquells que més ho necessiten, ja el dic. Soles en ajudes de primera necessitat hem incrementat més de 100.000 euros. Soles el poder mantenir el centre de dia i el centre ocupacional va suposar-nos una inversió que rondarà els 250.000 euros. I per tindre una magnitud global, l'Ajuntament d'Ontinyent destina a serveis socials més de 2 milions d'euros anuals. Jo crec que això ens té que fer sentir molt orgullosos d'haver estat a l'altura com a ciutat, de fer front a una crisi, intentant que almenys aquells que res van fer per ocasionar-la patisquen el menys possible. Muy bien. Otra de sus acciones contra el desempleo y en favor de generar actividad económica ha sido el Plan Reactiva Ontinyent, en el que se conceden préstamos al 2% de interés y sin avales. ¿Cómo está funcionando? ¿Qué empresas se están creando o se van a crear? Però la veritat és que per ara està funcionant raonablement bé. Nosaltres teníem un repte per davant, un repte del que som plenament conscients i que moltes vegades jo comente. Hi ha molta gent que diu l'Ajuntament d'Ontinyent està fent una feina molt visible pel que fa a la política comercial o a la política de turisme, a l'intentar convertir-nos en capital, etc. Però què està fent en indústria? En matèria d'indústria, en una ciutat d'una vocació clarament industrial com la nostra i en la que, a més, és evident que l'única manera de que la gent pugui tindre feina és que la indústria reviscoli. Nosaltres som conscients de que la Generalitat Valenciana i de que el govern d'Espanya són els que realment podrien ficar en marxa un pla de reindustrialització que requeriria d'una inversió molt, molt important. Sí que també teníem clar que no podíem creuar-nos de braços. D'alguna forma jo crec que el camí, l'anar fent el camí és tan important com el fer-lo ben acompanyat. I nosaltres teníem socis en aquest viatge com era Innovai i com era Caixa Ontinyent. I per tant el que vam fer va ser plantejar aquest pla de reactivació econòmica, aquesta idea de que cap bona idea es quedarà sense finançament, de manera que hi ha 250.000 euros en préstamos amb un 2% d'interès, amb 5 anys de carència i amb 15 d'amortització, i en què el més important és que no hi ha cap tipus d'aval. L'aval és el propi projecte. Hem aconseguit d'esta forma que es presenten un total de 18 projectes. D'estos 18 projectes se n'han aprovat aproximadament 5 i hi ha 2 que estan a punt d'aprovar-se. Més o menys el valor global de diners que hem donat en estos 5 projectes són 135.000 euros i d'ahir han nascut ja xocotetes empreses, com és el cas d'Asepri, de Distrito BB, que ja està en marxa. També han nascut noves idees i nous projectes en aplicacions i, a més, el més important per a mi és que, com són diners públics, volíem que fos molt, molt transparent, volíem que fos molt, molt obert. En aquest sentit, vam celebrar en Caixa Ontinyent una jornada a la qual van vindre les 5 persones
que havien obtès aquests préstecs per tal de contar-nos en què s'havien transformat aquests diners. I la veritat és que són 5 projectes interessants que, per una banda, van a permetre mantindre el treball d'aquestes empreses, però fins i tot van a permetre crear nous llocs de feina, que és al cap i a la fi del que tracta este projecte. El Consejo Económico y Social, después de su reforma, en la que se dieron poderes ejecutivos, está funcionando, podemos decir, con enorme eficacia. ¿Cuál es el secreto de este buen clima entre los agentes sociales? Pues jo dic sempre que el secret és la normalitat. Vull dir, al final la gent té una tendència normal a dur-se bé amb la gent. I la gent tenim una tendència natural a tratar d'entendre-nos, a generar consensos, a tendir ponts, a d'alguna manera viure amb absoluta felicitat i normalitat. És del que el ser humà, diguem, és la vocació natural del ser humà. En aquest sentit, el Consell Econòmic i Social tenia un gran problema i era que, com d'alguna manera també passava a la ciutat, durant la legislatura anterior hi havia un nivell de crispació que s'havia traslladat a molts àmbits, un nivell de crispació que a més no tenia excessiu sentit. Nosaltres el que vam voler va ser, per una banda, que els agents socioeconòmics sapigueren que ells anaven a ser els protagonistes de deberes del Consell Econòmic, que a més anaven a tindre una partida econòmica en este any de 110.000 euros que depèn absolutament d'ells, i que, sobretot, del que es tractava, com dia al principi de l'entrevista, era d'aquesta idea de que l'única forma d'eixir endavant era fer-ho units. Jo no tinc cap dubte de que ni un alcalde, ni un regidor, ni ningú sabem de tot. És absolutament impossible. Tenim la grandíssima sort en este poble de tindre gent molt activa, de tindre empresaris actius, de tindre gent del món sindical molt activa i amb moltes ganes d'aportar. I això, diguem, és el que hem fet en el Consell Econòmic i Social, convertir-lo en una espècie de viver d'idees, i la veritat és que jo me sent molt satisfet perquè el model del Consell Econòmic i Social d'Ontinyent està servint per a altres consells, com per exemple el d'Alcoi. Per tant, un model en el qual nosaltres hem cregut profundament estiga servint, diguem, per a exportar-se a altres ciutats, jo crec que és algo de lo que també tenim que sentir-se satisfets. Muy bien. En los tiempos que nos está tocando vivir últimamente, podríamos decir que el turismo cobra más importancia, va moviendo la economía. El tren de la DIPU vuelve este fin de semana aquí a Ontinyent. Bueno, en su primera visita fue a tope, fue un lleno completo. ¿Empieza ya a sonar Ontinyent más allá del Port de la Olleria, para la gente más cerca de la capital? Pues jo crec que sí. Jo sempre dic que Ontinyent no és Venècia, Ontinyent no és Toledo, i que no viurem absolutament del turisme. Jo no voldria mai que es crearen falses expectatives al voltant de res. Però hi ha una realitat que ens ha superat a tots, que és que en aquest moment un lloc de faena és molt. El que abans, diguem, en qualsevol empreseta hi havia moltíssima gent treballant, avui costa molt més. Per tant, no hi ha ningú sector que puguem desdenyar. En aquest sentit, jo crec que des de la regidoria de turisme s'ha fet un grandíssim esforç per ficar Ontinyent al mapa. Des del punt de vista turístic, Ontinyent no estava ficat al mapa. Vam començar amb aquesta ruta del diumenge, ara continuem amb rutes interactuades, i el fet de que la Diputació tria Ontinyent junt a Cullera, Xàtiva i Sagunt i Gandia, diguem, d'alguna manera, és un reconeixement a aquesta feina. Per tant, tinc molt clar que si Ontinyent no començarà a sonar més enllà del Port de l'Olleria, estic convençut que la Diputació no haguera apostat perquè Ontinyent siga acollidora del tren de la DIPU. La primera visita va ser impressionant, van ser més de 200 persones les que es van visitar, però sobretot el més important és la valoració que han fet. Jo crec que moltes vegades ens passa, com passa moltes vegades en esta comarca, que Ontinyent és una gran desconeguda i que la gent quan ve i la coneix és quan s'enamora o quan l'aprecia, i tenim grans recursos que moltes vegades ni siquiera nosaltres valorem. Per tant, jo crec que, apostar pel turisme sense, com dia abans, ser la gran salvació econòmica de la ciutat, estic convençut que contribuirà, junt a altres accions, a anar ficant-nos en el mapa i també anar creant promoció econòmica, que és també l'objectiu que perseguim. ¿En qué ayudará la puesta en marcha del Albergue Perú en este tema? Pues precisament en això, en què en Ontinyent sabem que no tenim un gran número de places hoteleres, però sobretot no tenim ninguna oferta en la que en 12 euros la nit, que és el que va costar aproximadament l'Alberg Perú, pugues fer nit. Estem parlant d'un alberg que va oferir 72 places, que més o menys va costar 12 euros la nit, 24 euros amb una pensió completa. Estem parlant d'habitacions per a 6 persones, amb banys compartits, però sobretot el que estem parlant és que aquest alberg du aparellat tot un projecte educatiu.
de tal forma que ens permetrà al llarg de la setmana també acollir escoles, acollir instituts, etc., que vulguin vindre a conèixer la nostra natura, a conèixer els nostres senderos i a conèixer també el nostre patrimoni cultural. Per tant, jo crec que ve a ser un poc la guinda que ajuda, que contribueix al turisme de la ciutat, i per això precisament no vaig entendre mai l'actitud d'Esquerra Unida i del Partit Popular d'unir les forces per tal de demorar al màxim que s'obri aquesta instal·lació. La veritat és que és una llàstima que Manolo Ruiz i Filiberto Tortosa es fiquen d'acord precisament per a fer mal a la ciutat, però bueno, al final, per sort, la gent veu les coses i cada un té que explicar les seues actituds. El ben cert és que el realment important és que Ontinyent va comptar amb un alberg que es ficarà en marxa en breu y que va a permitir ofertar 72 plazas. Muy bien. Vamos a hablar de fiestas, porque pronto ya pues van a arrancar las fiestas de moros y cristianos de Ontinyent, ya tendremos ese sonido de las marchas aquí en nuestra ciudad. El pasado año se logró traer a dos grandes estrellas como Alejandro Sanz y Melendi. Este año también tendremos otra gran estrella, Malú. ¿Ha costado mucho recuperar el concierto de fiestas que se había perdido en los últimos años? La veritat és que sí que ha costat, no anem a enganyar-se, perquè realment tot el que té una importància o tot el que uno veu en una importància sempre costa, no? Havíem perdut el concert de festes. Jo crec que la importància sobretot del concert de festes no era soles el tindre algú del panorama musical nacional en la ciutat, sinó també el referenciar-se com a ciutat que és capaç de portar grans concerts, i era important recuperar-ho. Ho vam fer inicialment amb moltíssima humilitat, portant el pescau, que era el que l'economia del moment ens permetia. Posteriorment, l'any passat, jo crec que van donar ja un vot qualitatiu, primer amb Alejandro Sanz i també amb Melendi, que van suposar que més de 10.000 persones vingueren a gaudir d'estos concerts, i este any continuem en la que probablement en este moment és la gira més important que hi ha en el país, que és la de Malú. Sols donaré un dato, que és que el concert que es celebra en la plaça de Bous de València el dia 27 de juny ja ha penjat el no hi entrades, la qual cosa vol dir que és una oferta que està tenint molt bona acceptació. Jo crec que sobretot, com dia abans, incidís en aquesta idea d'exercir una capitalitat amable, de fer una cosa que d'alguna manera ens convertisca en referent per a pobles i comarques veïnes. Siguiendo hablando de fiestas, hay un asunto que ha generado posiciones a favor y posiciones en contra en los últimos meses. Estamos hablando de la petición de Dos Peñas de celebrar el Bou en Corda fuera del calendario festivo. ¿Qué tiene que decir el señor alcalde respecto a este tema, del cual se está escuchando por ahí comentarios, como decimos, a favor y en contra? Sí, no, jo el que d'alguna manera vull és que la gent tinga la tranquil·litat de que l'alcalde d'Ontinyent i l'equip de govern tenim ben clar que és importantíssim respectar les tradicions d'un poble. No hi ha ningú poble que es pregue que no respecte les seues tradicions. Seria impensable que a banda del 7 de juliol, que Pamplona celebra Sant Fermín, celebrarà uns Sant Fermins el 15 de maig. No tindria cap sentit. Igual que no tindria cap sentit que una ciutat en una tradició morocristiana com la nostra farà una entrada en agost i una altra en setembre. No tindria cap sentit. Per tant, nosaltres hem tingut una vocació molt clara des del principi. En Ontinyent, des de fa 350 anys, es celebren bous al carrer. I aquests bous es celebren dins d'un calendari festiu que s'emmarca dins de les festes a la nostra patrona, a la Puríssima, i que, per tant, tot el que isca d'ahir no li trobem ningú sentit. Sempre es diu, bueno, ja, però va haver un congrés del bou. Efectivament, va haver un congrés que vam acollir com a ciutat i que es va celebrar en un marc molt concret, en el marc del 350 aniversari de les festes de la Puríssima. Per tant, jo el que des del primer moment, junt al primer tinent d'alcalde i la segona tinent d'alcalde, vaig intentar va ser mediar, perquè al cap i a la fi del que es tractava és de tratar de buscar acords. En aquest sentit, ens hem reunit en 3 ocasions amb les Dos Penyes i amb la Puríssima, i la veritat és que crec que la Puríssima ha fet una oferta que és molt generosa, que és dir que tot el món puga treure bou, simplement sent soci de la Puríssima, que es crearia una comissió encapçalada per les 3 penyes de tal forma que es farà un seguiment a aquest acord, i que fins i tot, per a que ningú tinguera que treure el bou soles, cada bou el traurien 5 de cada penya. És a dir, si un bou necessita de 15 persones per tal de treure-lo, 5 serien d'una penya, 5 d'una altra i 5 d'una altra. D'aquesta forma es combinava el poder-ho fer junts, però a més el poder respectar la singularitat de les 3 penyes.
lamentablement no ha sigut possible arribar a aquest acord i jo la veritat és que per a mi és una autèntica llàstima, però també el que jo tinc molt clar és que no m'agradaria passar a la història d'esta ciutat com el que es va carregar una tradició que té 350 anys d'història. Lo que está claro es que los socios de la Purísima pueden estar tranquilos, que no va a haber bous al carrer fuera del calendario tradicional festivo. Sí, jo crec que poden estar absolutament tranquils perquè, a més, jo crec sincerament que qualsevol persona que ho analitzi fredament no ho entendria. És impossible pensar que si tenim moros i cristians en agost, algú decidisca demanar fer moros i cristians en febrer. I l'Ajuntament que ho autoritzara, jo crec que quedaria en molt mal lloc perquè hauria tirat al traste 150 anys o més de 150 anys d'història moracristiana o, com en el cas que ens ocupa, més de 350 anys de vocació a la Purísima. Muy bien. Estamos hablando con el señor alcalde de Ontinyent, con Jorge Rodríguez. Estamos ya en la recta final de esta entrevista. Queda prácticamente un año para las elecciones municipales y hasta el momento, quitando algún episodio menor, se ha conseguido mantener, podríamos decir, un clima político alejado de la crispación de otros tiempos. Señor alcalde, ¿es así? Si es así, ¿cómo se ha logrado? ¿Y cree que la ciudadanía valora este esfuerzo para encontrar siempre el acuerdo? Jo crec que sí que és així. Crec que és així i crec que la gent sí que ho valora. A mi és una de les coses, quan vam fer la valoració l'1 de juliol de l'any passat, de la meitat de la legislatura, veia que aquesta legislatura estava plena de tangibles, però també d'intangibles. I ficava com un dels intangibles, per a mi almenys amb més valor, l'haver desterrat la crispació política. Una ciutat, com dia abans, no pot construir-se en un 50% contra l'altre 50%. Una ciutat ha de construir-se generant consensos, ha de construir-se sobre la base d'un projecte comú en el que tots puguem conviure. Per tant, jo crec que era essencial l'apostar per la normalitat, com dia abans. Un dels pilars fonamentals de la nostra acció de govern era això, era recuperar la normalitat democràtica, regenerar la vida política. En aquest sentit, vam començar, per una banda, per obrir les portes i finestres de l'Ajuntament a la participació, que la gent poguera participar bé a través dels 9 consells sectorials que existeixen, bé a través del Consell de Ciutat, que ho poguera fer decidint quines estimava que eren prioritàries respecte de les inversions que aquest any realitzarem. Ho vam fer de diverses formes. Per això a mi hi ha una cosa que a vegades em preocupa o m'entristeix, i és les velleitats que a vegades, la tentació que determinats partits polítics poden tindre d'ara intentar recuperar la crispació. Perquè el recuperar la crispació i el tratar de recuperar la crispació simple i llanament per partidisme polític l'únic que fa és restar-nos com a ciutat. Jo crec que en aquest moment hem de tindre molt, molt, molt clar que l'única forma de tirar endavant aquesta ciutat és fer-ho junts. Hi ha 4 grups polítics i podem estar d'acord en moltes coses que són fonamentals per a la ciutat. Podem discrepar en moltíssimes coses des del respecte i des de la normalitat democràtica, però sense insultos, sense crispació i sobretot tenim ben clar per què ens va triar la gent d'Ontinyent. Jo sempre he pensat que l'única lògica d'un polític municipal com som nosaltres és treballar pel seu poble. Jo tinc ben clar que per damunt del meu partit està Ontinyent i el dia que no ho tinga clar, tinc molt clar què faré. Dimitiré i me n'anirem a casa. Perquè o tenim clar que hem vingut a construir la ciutat entre tots, o el millor que podem fer és anar-se'n. Per tant, jo crec que l'haver aconseguit desterrar aquesta crispació, el que tot el món puguem parlar amb normalitat, jo torno a dir, és el que passa tots i cada un dels dies en qualsevol lloc del poble. Gent diferent que s'uneix per a fer coses conjuntament, gent diferent que és capaç de parlar i d'arribar a acords. Abríamos el programa con un tema cercano en el tiempo, de este fin de semana, esa fira de tapes y de tendes, y para terminar también un tema muy reciente como es la cena anual de ADIEM, en la cual estuvo usted pasado viernes, y como alcalde pedía a todos altura de miras. ¿Qué quiso decir con estas palabras, señor alcalde? Pues precisament el que estava comentant abans. Jo estic preocupat quan veig això, que algun partit pugui tindre la tentació d'intentar generar malestar simplement perquè pensa que d'aquesta manera pot traure rentabilitat política. Jo entenc que la gent pugui estar nerviosa perquè estem a 9 mesos d'unes eleccions, però la gent no té la culpa. Jo entenc que els partits polítics tinguin ganes de generar falses polèmiques en determinats moments, especialment determinats partits polítics, però el poble té que estar per damunt. I quan jo dia altura de mires, estava parlant, a més, en un context molt clar, i és el context de la residència. En Ontinyent saben que tenim una residència construïda, acabada i tancada des de fa pràcticament 5 anys. L'única forma d'obrir aquesta residència és aconseguir un acord entre la Generalitat Valenciana del Partit Popular, entre l'Ajuntament
governat per Compromís i per el Partit Socialista, i entre Caixa Ontinyent. I per això fa falta oblidar-se d'on venia cadascú i tindre present que simplement ens uneix el bé comú, l'interès de que aquesta residència s'obriga. Si ho traspolem a lo que hauria passar en l'Ajuntament, l'únic que demana quan parla d'altura de mires és que no hi hagi un curtplacisme, que no ens deixem dur per la tentació d'intentar crispar per buscar partidisme polític i sobretot que no se mos oblide, perquè crec que durant aquests 3 anys ho hem tingut molt present, que no se mos oblide en l'any de legislatura que queda que l'únic que realment importa és Ontinyent i la seva gent. Que a partir d'ahir, el 24 de maig de l'any que ve, la gent podrà jutjar qui ha fet bé, qui no ho ha fet bé i a partir d'ahir decidir el seu vot i que això és normalitat democràtica. Per tant, per a mi, altura de mires és no oblidar per què vam decidir entrar en política municipal. Jo, des de luego, quan vaig decidir entrar en política municipal, tenia molt clar que la meva prioritat era el meu poble. Si no, valia la pena no fer-ho. Jorge Rodríguez, alcalde de Ontinyent, agradecerle que haya estado aquí con nosotros. Como siempre, un placer tenerle como invitado en nuestro programa. Ya no sé si para terminar de añadir alguna cosa más. No, simplemente agrair-vos. Per a mi també és sempre un plaer poder parlar amb tu d'una forma distendida y simplemente agrair-te la oportunidad que em brindes. Muchas gracias. Nos vamos a marchar a publicidad, unos consejos, porque a la vuelta tenemos más temas. Hasta ahora.